Sí, aquí tenim l'exposició que representen els drets. No són tots, hi ha més, Però més o menys són blocs, ja quan tingueu uns minuts mirareu amb atenció. Es diu drets compartits, hem trobat aquest joc de mots, perquè tenim el QR aquest, aquest quadradet, amb els telèfons aquests, smartphones, podeu connectar-vos a la web, on estan explicats en català, i teniu més informació. Per què l'exposició? L'exposició és perquè tenim ara, el 2013, fa 20 anys, que es va signar el Tractat de Maastricht. Per això, aquest any és el tractat, és el preparador l'any de la ciutadania europea. 20 anys d'un tractat molt, molt important. Políticament potser el més important de tots, perquè es va crear la ciutadania europea. La ciutadania europea era una ciutadania que no existia, era una ciutadania nova que s'afegia a la ciutadania que ja teníem perquè érem nacionals d'algun estat d'Europa. I per aquesta ciutadania teníem nous drets. Per exemple, el dret de petició, el dret de queixa de nom del defensor, el dret a la protecció consular, que explicava abans. El dret de la protecció consular ningú ho coneix, és un dret molt curiós, perquè és que si tu estàs a un estat, a un país llunyà, i no hi ha una protecció consular del teu país, pots anar a una altra protecció consular, un altre país, un estat membre que no sigui el teu, i com un altre ciutadà, la presumpció d'innocència i el dret a la defensa, això integrant el tractat, és a dir que té caràcter jurídic. Tot això s'ha integrat i són drets europeus. Digui el que digui la Constitució del país on trobis, són drets. I per això estem aquí. I estem aquí també per escoltar-vos perquè estem en uns moments de crisis molt fortes, de desafecció cap a Europa, de desafecció envers Europa, ho sabem, donem la cara, prenem nota, què volem, quin és el futur d'Europa segons vosaltres, què hem fet malament, què voleu que canviem, i ara prendrem nota allà dalt. I estem aquí per això, per debatir, per escoltar, per dialogar amb vosaltres.